Hola a tots i a totes! En aquest vídeo aprendreu a fer obrir i tancar. És un altre dels punts bàsics de bolero que heu d'aprendre per poder tenir la base per llevar a fer punts combinats i com aquest seu nom indica, el que farem en aquest punt és obrir i tancar els braços, d'acord? Això és la gràcia. I és molt important que ho fasseu amb elegància, ja que és un d'aquests punts on realment sabeu l'estil de cada persona i haureu de fer-ho com pot sortir, d'acord? Ni massa exagerat i, com jo sempre dic, el més natural possible, sí? Llavors, començar. Faré directament amb els braços perquè així és més bo d'agafar, perquè els peus en realitat no tenen molta gràcia o no s'entenen tant si no veus els braços complets, d'acord? Llavors, per arrencar el punt tindrem els braços a dalt, d'acord? Ni massa estirats ni massa tal, així oberts. I se diu obrir i tancar perquè començam obrint i tancam a davant, d'acord? Imagineu que estàu en un rotllo i farem 1, 2 i 3. Això se diu tancar, d'acord? I tornem a obrir. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Més ràpidet. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Però doneu compte que en els peus faig una espècie de primer i segon cap enrere, per això era molt important els vídeos, si no els heu mirat, els primers on explicava com fer primer i segon, aquells que tingueu dificultats en agafar aquest punt, d'acord? Ara ho faré de costat, perquè ho vegeu. Començam a obrir i 1, 2 i 3. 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 És important que quan aneu a baix no us faci peresa a cotar-vos, sí? Fer aquest moviment de tancar i de tancar també un poc el vostre cos, d'acord? Anem a provar com quedaria música. En aquest cas, les boleres mariners del Sarau Alcudía, que veureu que és una peça tranquil·leta que a aquest punt hi pega més amb boleres més tranquils. Obrim i tancant. 1, 2 i 3. 2 i 3. 2 i 3. 1, 2 i 3. Molt bé. És important que vegeu que la gràcia d'aquest punt està sobretot amb això, amb aquest com marcau s'obrir i en com vos acotau per fer tancar, d'acord? Més endavant veureu moltes variacions en altres vídeos d'aquest obrir i tancar, però per ara practicau-lo una vegada i una altra fins que vos surti en tota la naturalitat del món. Vinga, ens veiem en el pròxim vídeo.